Hola i benvinguts a la nostra plataforma B2B. Estàs al lloc indicat per optimitzar la teva experiència de compra. En aquest vídeo, t'ensenyarem com utilitzar la teva àrea personal de client per gestionar les teves comandes, actualitzar la teva informació, accedir a devolucions i molt més. A la teva àrea personal, podràs trobar en l'apartat Els meus documents tot el teu historial de comandes, pressupostos o albarans dels últims 2 anys, ja siguin realitzats presencialment o en línia. En l'apartat Els meus arxius de la nostra plataforma B2B, podrem adjuntar i compartir arxius amb els nostres clients de manera eficient. A més, des de l'apartat El meu compte podràs consultar tota la informació relacionada amb la teva empresa en qualsevol moment. Si necessites retornar algun material, pots programar-ho fàcilment seguint la nostra política de devolucions en l'apartat Devolucions. Finalment, si tens algun dubte o necessites aclariments sobre la plataforma o algun producte, pots enviar un tiquet i el nostre equip de suport es posarà en contacte amb tu, en la secció habilitada per a això. Si tens alguna pregunta o necessites assistència addicional, no dubtis en contactar amb el nostre equip de suport. Estem aquí per ajudar-te i assegurar-nos que tinguis una experiència òptima en la nostra plataforma.